Bon dia, senyors. I tothom retirat. Perdoneu que us talli. Hola, Quim. Hola. Com et deies tu? Sam. Sam, vale. On som ara mateix? On som? On som? Sí, on som? On som? Sant Antoni de Calonja. Sant Antoni de Calonja, molt bé. I sortim de regata o no? Sí, sí, fa una mica de ventet, però això aguanta perfectament el partit. Quant ventet fa? De quants us parlem? Mira, a veure. Força... Ja fa vent. Força... Fa bastant, no? Fa tota la força del vent, tota. Quanta força, Quim, que tu ets expert? Força 5-6. 5-6 no m'ho crec. Quant? Sí, fàcil. Sí, ja t'ho pots creure. I a dintre... Quants nusos? 24, no? 24 No, 25, 25... I com hem de sortir a navegar? Ah, no sé si ens farà l'aigua. Espero que no. Ens ho estem rumiant. Jo ja he decidit que no surto. Sí, jo veig que, clar, que tu ja t'has rumiat, no? Perquè no... Avui ja m'ho he rumiat. Vestit no La meva vas. dona no em deixa sortir. Jo m'acabo de vendre el partit. Ara, el Quim sembla que sí que sortirà, almenys va vestit. Només que surti un, No, a mi li agrada molt aquest temps. esperaré que surti un. Bueno, No seré jo el primer. Molt bé, a veure si ja sort i podem sortir. Gràcies. Vinga.